Entrevista a Alba Sevilla, gerent adjunt de Cines Acelera. Compteu amb alguna sala que projecte pel·lícules en valencià? Actualment no comptem amb ninguna sala que projecta en valencià, però sí que comptem en sales dos que projecten en versió original, que sempre sol ser en anglès. Busqueu per a aquesta sala en llengua original pel·lícules en algun idioma concret? No perquè no dependís de nosaltres, sinó que la distribuïdora, la productora i demés es fiquen d'acord. Normalment sempre són en anglès, subtitulades en castellà, o versió original com a japonès, com tenim alguna d'ànime, però en valencià normalment 99% no sonem tindre res. No pel públic, sinó per lo que la distribuïdora decidís, perquè no està a la nostra mà. Recordes alguna vegada que s'hagi projectat alguna pel·lícula en valencià? Mira, jo estic al cine fa un any i mig i en un any i mig no m'han ficat una pel·lícula en valencià. Pues jo crec perquè fan algo més general, no pensen en el públic de la ciutat o el que més podria vindre, perquè a Castell és veritat que jo crec que tot el món o quasi tot el món parla valencià o per almenys ho entén. O sigui que si al millor ficaren sí que vindria gent, sobretot dels pobles que a vegades que venen te parlen en valencià i tu saps que bueno, però valencià també te la van a ficar, te la van a veure, saps? Hi ha algun plan de projectar-ne alguna? En principi no. No, almenys en Castelló, no sé si potser a Catalunya podríem fer alguna en català, però almenys a Castelló no, i tampoc no està en la nostra mà dir aquesta pel·lícula també està en versió valencià, perquè no la fiquem, perquè ens van a dir que no, perquè això ja està pactat de dalt i nosaltres el que ens arriba és el que projectem. I a lo millor una sala ja en castellà i que és a lo millor una pel·lícula gran estar en una sala menuda i quasi no la plena, si fora una pel·lícula més xicoteta i en valencià jo crec que menys. Tampoc crec que volen arriesgar-se. Com se prenen les decisions de distribució de pel·lícules al cine? La pel·lícula es fa, després és la distribuïdora i la productora qui negocia quantes còpies volen treure de cada pel·lícula, aleshores si volen treure 100, 200, 300, després decideixen a quin cine la van a projectar. Per exemple, tenim pel·lícules així que no estan a València i pel·lícules a València que no estan així. Això depèn de les còpies que facin i com les vulguin distribuir. Una vegada fan les còpies, decideixen si és en versió original, en doblat, en l'idioma que siga, i les reparteixen. Una vegada les reparteixen, doncs nosaltres no decidim res, simplement el que ens arriba ho projectem. No podem decidir ni l'hora ni la sala, està tot fet, està tot pactat, perquè no és el mateix fer una pel·lícula en una sala gran que en una xicoteta, perquè no va venir la mateixa gent en una gran que en una xicoteta. Quina proporció de cine més comercial o més xicotet oferiu a Cines Acelera? Sí, en general sol ser cine comercial a grandes rasgos, diguem Marvel, diguem Universal, tot això són els que més rebem. És veritat que alguna vegada sí que tenim documentals, sobretot de religiosos, ahí sí que tenim de vegades i ve moltíssima gent, o sigui que si tinguérem més gent vindria. Però de luego de cine de província, que jo dic, no mai. Sol ser a gran escala. Teniu algun incentiu per a projectar pel·lícules nacionals o locals? No. Almenys nosaltres des del cine no. No sé si a nivell d'oficina, productora o programació sí que si negocie Cinesa que te fas 3 passes d'Avatar en comptes de 2, igual ells sí, però nosaltres no. I tampoc tenim datos ni idea si a 3 sí cobren. A nivell del mateix cinema, quines iniciatives estan a la vostra disposició per a promoure el cine local? Si ja a nivell de productora, que no és una productora gran, entenc, perquè si és un cine de província o de xicotet, pues, entenc que potser tampoc n'hi ha pressupost, però sí que per exemple tenim el cine obert per el matí per a events privats, se pot fer potser uns tests, fer aquesta pel·lícula 2 diumenges al mes o uns 2 cortos que fan molta gent, pues, per almenys tindre visibilitat. Això sí que es podria fer, es pot alquilar una sala, tu pots alquilar la sala que tu vulguis, tu pagues i luego tu cobres el preu que tu vulguis. Això sí que podria fer-se i si d'una vegada funciona també et dones oportunitat a aquesta gent que puga veure's i d'ahir puguen anar cap a dalt. Penses que la població general coneix aquesta opció? Bueno, igual sí, però igual tampoc ho han pensat. Vull dir, si vosaltres fem un corto i diem anem a alquilar la sala 2 diumenges al mes i cobrem nosaltres les entrades, això és cosa nostra, però almenys dones visibilitat i si tu te fas el teu propi màrqueting és com a començar poquet a poquet. I luego quan ja portes temps, mira, jo vaig començar alquilant una sala i poc a poquet i ara estic, no sé, en Universal, no sé què dir-te, saps? En Hollywood. Però bueno, és una proposta que igual la gent no ho sap o no ho contempla o no pensen que és un camí.
no ho sé, però és l'únic que podem ajudar nosaltres per a lo local. Aquesta entrevista pertany a Valenciart, un mitjà de comunicació que busca les iniciatives que es fan de cultura en valencià a la Comunitat Valenciana.